Avís important. Aquest vídeo pot corrompre els membres del jurat dels Premis Atrapallibres i Protagonista Jove. Els arguments exposats poden ser... seran parcials i capciosos. L'organització dels premis no es fa responsable de les conseqüències que el seu visionat pugui tenir en els resultats finals del certamen. Que no us venguin la moto. Soc David Cirici i vaig escriure Els incendiaris, que és una de les novel·les que participen en el Premi Protagonista Jove. La gràcia d'aquest premi, ja ho sabeu, és que el jurat sou vosaltres. Vosaltres decidiu amb el vostre vot quina de les novel·les que llegireu, de les tres novel·les que llegireu, doncs us agrada més. A mi m'han demanat que escrigui algunes paraules i que faci un vídeo sobre aquesta novel·la, però, francament, posar-me a elogiar el que he escrit, jo trobo que ja us ho trobareu, no? Ja la llegireu i ja ho veureu. Jo el que he intentat és parlar d'aquesta època de la vida en què comencem a tenir idees, de vegades contradictòries, en què rebem influències d'aquest i d'aquell altre. Pensem per primera vegada en política, comencem a tenir ideologia, ens contradiem, ens enamorem i ens desenamorem. I aquesta és una mica la història que he intentat explicar. Espero que us agradi i que en gaudiu i que la critiqueu i que en parleu. I si us agrada, doncs la voteu. Gràcies. Thank you.